Cap de setmana de bones notícies amb les victòries del Reus Deportiu a l'Hockey Lliga, del Reus Futbol Club Redis a la Tercera Federació i del Reus Femení a la Preferent. Segon cap de setmana del curs on els principals primers equips de la ciutat s'han emportat els 3 punts. Tot seguit veurem les millors imatges d'aquestes victòries i també repassarem els triomfs dels primers equips del Club Voleibol Reus i el derbi entre el Club Futbol Sala Reus i l'Aula Esport Reus. Aquest és el menú del cap de setmana esportiu. Comencem. Victòria contundent i sense pal·liatius del Reus Deportiu contra el Voltregà. Cinquè partit com a locals a l'Hockey Lliga i cinquè triomf pels de Jordi García, que continuen en estat de gràcia al Palau d'Esports. Martí Casas amb un hat-trick i Joan Salvat amb un doblet van ser els màxims golejadors del conjunt ganxet. Partit molt seriós del Reus Deportiu contra el Voltregà, un Voltregà que arribava mermat amb les baixes d'Àlex Rodríguez i de Jordi Burgaia. Al minut 3, Martí Casas pescava una bola a l'interior de l'àrea per fer l'1-0 en el marcador, en una connexió entre Joan Salvat i Martí Casas, que serien els dos protagonistes de la tarda. Eric Vargas avisava amb una bola al ferro i la resposta del Reus també era aquesta bola al ferro de Guillem Jansà. Posteriorment, Joan Salvat, el capità, feia el 2-0 des del punt de penal i ho anava a celebrar amb els més petits darrere de la porteria visitant. Novament, el Voltregà, a poc a poc, que s'aproximava a la porteria de Càndid Ballart, un Ballart que aturava aquesta falta directa sobre Gerard Teixidó, un Voltregà també que va protestar i molt aquest gol, perquè, com veuen, és un gol clarament legal d'Eric Vargas que els àrbitres van anul·lar, perquè van interpretar que feia gol amb una part del cos. Posteriorment, Eric Vargas sí que feia el 2-1 en el marcador, resultat amb el qual s'arribava a la mitja part. Això ja són imatges del segon temps, i això que veuen és, sense cap mena de dubte, un dels gols de la jornada. Joan Salvat amb un míssil imparable des de mitja pista, pràcticament, quan s'acabava la possessió, situava el 3-1 en el marcador. El resultat es podria haver ampliat, però Marc Julià no va encertar aquesta falta directa i, posteriorment, després d'una blava al Voltregà, Martí Casas seria qui perdonaria el 4-1. Això sí, el mataroní no perdona dues vegades i en la superioritat, novament, un míssil imparable per Oriol Codony, que trencava quasi la xarxa de la porteria visitant, situava el 4-1 en el marcador. El mataroní, però, no en va tenir prou i a la segona, des de la falta directa, feia el 5-1 definitiu en el marcador. Victòria important pel Reus, que es manté en la segona plaça de l'Hockey Lliga i continua invicta una jornada més després de 9 partits a la competició domèstica. Escoltem les valoracions postpartit del capità del Reus, Joan Salvat. Sabem de les nostres qualitats, sabem que a la primera part no guanyarem cap partit, els guanyarem sempre al final, sent constants, sent molt sòlids defensivament i és que igual que tots els partits, fa una setmana quan va vindre el Vic aquí, tres cops del mateix, no van haver tants gols, però és que a la primera part va ser igual i a la segona doncs, ha sigut com aquesta, si ens arriben entre més. Serà la tònica de tot l'any, però n'hem de ser conscients. Va, sabem el que tenim, no? I per tant intentem treure el màxim profit del que tenim i del que no tenim doncs, ho intentem compensar d'altres maneres, no? Bàsicament amb una bona defensa. I s'està demostrant en tots els partits. Vull dir, el partit que més gols hem encaixat va ser el del Noia, i era Copa d'Europa, va ser el principi, àrbits internacionals, van afectar altres components que no estem tan acostumats, en canvi doncs, a la Lliga es nota que estem més centrats. Resultats d'aquesta novena jornada de l'Hockey Lliga. Patí Vic 5, Sant Just 4. Victòria de l'Alcoi per 3-4 a la pista del Vilafranca. Mateix resultat que el Lleida li van dosar al Caldes. L'Alpicat, que va sumar el primer triomf de la temporada després de guanyar 2-1 a l'Igualada. El Barça, que va superar el Calafell per 2-5. Victòria del Liceo per 1-3 a la pista del Noia. I aquest triomf del Reus per 5-1 contra el Voltregà. Uns resultats que ens deixen aquesta classificació, amb el Barça, que continua intractable, amb 9 victòries en 9 partits, seguit del Reus Deportiu. Aquests dos equips són els únics invictes a la competició domèstica ara mateix. I, precisament, el pròxim partit del Reus serà contra el conjunt culer aquest dijous, en la segona jornada de la Champions. A la part baixa de la classificació hi trobem en zona de play-out el Sant Just i el Vilafranca, i en zona de descens l'Alpicat i el Voltregà.
Obrim la plana futbolística. El Reus masculí va recuperar el camí de la victòria després d'imposar-se al Sant Cristóbal per 2-1, en un duel on els gols es van veure en la primera mitja hora de partit. Un triomf que resitua els de Marc Carrasco en la segona plaça de la classificació. Pol Benito i Aitor Serrano van ser les principals novetats del Reus en aquest partit en comparació al duel contra el Girona B. Un partit que va començar en domini del Reus i en una de les primeres jugades del duel, centrada lateral d'Alberto Benito, la pentina Joan Torrents i Ramon Folch, que l'envia al fons de la porteria visitant. Quart gol de la temporada ja per Ramon Folch, que s'està destapant amb uns grans registres golejadors en aquest inici de temporada. Pocs minuts després, Joan Torrents va tenir l'opció d'encarrilar el duel en aquest xut que sortia desviat. I també el mateix davanter, amb aquesta rematada de cap, va tornar a perdonar Joan Torrents, que va ser un dels principals perills del Reus. Al minut 20 i escaig, una pilota llarga del Sant Cristóbal que Xavi Molina no pot treure's del damunt, i David Acedo, amb una picadeta, va enviar la bola al fons de la porteria d'Alejandro Verdejo i va situar l'empat a 1 en el marcador. El Reus, però, no es va empetitir, no va rendir-se en cap cas i va continuar buscant la porteria visitant. Mà salvadora del porter del Sant Cristóbal per evitar el 2-1. Això sí, en aquesta jugada, Sergi Casals, pilota enrere cap a Joan Torrents, i el davanter, que a la tercera anava a la vençuda i situava el 2-1 en el marcador, en el que seria el resultat definitiu. Això sí, a la primera meitat, el Reus, com acostuma a passar en tots els partits com a local, va tenir i bastantes oportunitats per ampliar les diferències en el marcador, com per exemple en aquesta doble jugada de Ricardo Baz. Imatges ja de la segona meitat, poques ocasions, i les més clares són aquestes que veuran. La primera, Pol Benito, que no arribava a una passada de la mort d'Aitor Serrano, i el mateix Serrano que perdonava en la jugada anterior, i en aquesta acció el xut massa creuat, també sense angle pel jugador del Reus i impossible d'anar a porteria. Amb el Sant Cristóbal a la desesperada, en l'última jugada del partit, no hi va haver gol i el Reus va guanyar. Escoltem Marc Carrasco. Bé, content, perquè crec que l'equip s'ha mostrat sobretot incisiu, responsabilitzat del que volia fer sobre el pla de partit. S'ha mostrat elèctric, s'ha mostrat un equip vertical, un equip que ha anat a buscar en moltes situacions no només posar-se per davant en el resultat, sinó guanyar bé el partit, que crec que és el que es mereixia. No ha estat així, i la lectura positiva dels últims minuts és que sabem patir. I crec que això és molt important també durant les temporades. Aquests resultats a vegades poden sortir negatius perquè l'equip contrari t'empata, i crec que l'equip ha tingut aquesta capacitat de resiliència, i crec que també és molt positiu saber que tenim aquesta versió. Veiem els resultats de la 12a jornada de la Tercera Federació. Victòria del Sabadell B per 2-0 contra la Muntanyesa. Triomf també del Girona B al camp del Cerdanyola. I victòries visitants per la Grama, el Manresa i l'Europa B contra el Tona, l'Escala i el Mollerussa. Pel que fa a la resta de resultats, triomfs visitants també de Vilassar al camp de l'Hospitalet i de l'Atlètic Lleida en la seva visita a Peralada. I victòries locals tant del Reus per 2-1 contra el Sant Cristóbal com del Badalona per 1-0 contra el Prat. Amb aquests resultats, la classificació queda d'aquesta manera. El Manresa és líder amb 26 punts, seguits del Reus amb 23 i un partit pendent encara contra el Prat. Si s'hi fixen, la distància entre el Reus i el sisè classificat, que és el Mollerussa i primer equip que no jugaria al play-off, ja és de 7 punts, i en funció del resultat en el partit contra el Prat es podria ampliar aquest avantatge fins als 10 punts. Per tant, coixí important del conjunt de Marc Carrasco respecte als primers equips que no jugarien al play-off d'ascens. I precisament les directives del Reus Deportiu i del Reus Futbol Club Redis es van reunir aquest dissabte amb motiu dels 115 anys del Reus Deportiu. Una trobada que vol servir per unir sinergies i escenificar la bona harmonia entre ambdues entitats. Aquesta trobada també volen que sigui un punt de partida per arribar a acords que puguin beneficiar tant els clubs com els socis i també a la ciutadania. Sobre la taula hi ha temes com possibles bonificacions per socis d'ambdues entitats o la
revisió conjunta dels calendaris per no trepitjar-se, com va passar aquest diumenge, entre d'altres. Uns acords, però, que es treballen per la temporada vinent. Posteriorment, es van afegir a la trobada els entrenadors i capitans dels primers equips de hoquei i de futbol. Una imatge que feia anys que no es veia. Avui és un acte molt important per nosaltres i estem molt orgullosos que aquesta bona sintonia es demostri, no només que es digui, sinó que es facin amb fets, i a partir d'aquí trobarem sinergies segures per poder tirar endavant i poder tenir una força conjunta davant de les institucions. Crec que avui no es tractava de posar punts a les is, no? Simplement, doncs, de cara a la temporada que ve, a nivell de si potser doncs, ets soci d'una entitat i de l'altra, doncs, que tinguis un descompte. I no deixem el futbol, perquè el Reus femení va golejar el Cerdanyola, cué sense punts per un clar i contundent 2-9. Recital ofensiu de les d'Adrián Calderón, que van poder sumar la victòria sense patir. Júlia Francesc, amb un pòquer de gols, va ser la màxima golejadora de les reusenques. Abril Sala per Elsa Bryson va ser l'únic canvi respecte al dia del partit contra el Sant Gabriel. En principi, aquest duel no havia de ser fàcil, però el conjunt roig i negre les havia de tenir totes per poder guanyar, i bé, però el Cerdanyola es va avançar en el marcador en aquesta jugada que vèiem. Això sí, a partir de l'1-0, el Reus es va posar les piles, per dir-ho d'alguna manera, i va liquidar el duel en la primera meitat. En la jugada anterior vèiem a Júlia Francesc fer l'1-1. En aquest cas és Júlia Bernet qui va situar l'1-2. I a partir d'aquí, doncs, el Reus que va continuar ampliant les diferències en el marcador. Novament, Francesc, amb aquesta vaselina, situava l'1-3 en el marcador. I abans del descans, dos gols des de la pilota aturada, des del córner. La mateixa Francesc feia el quart i ella mateixa certificava el seu pòquer de gols amb l'1-5 en aquesta jugada en què semblava que la pilota no entrava, però que l'àrbitre donava clarament aquest gol. Imatges ja de la segona meitat. Mala sortida de la pilota del Reus i el Cerdanyola, que situava el 2-5 en el marcador. Un gol que no va servir per posar nervioses a les d'Adrián Calderón, que amb aquest gol Sara Armengol situava el 2-6. Des del punt de penal, Xènia Peris feia el setè i posteriorment, ara ho veurem en aquesta jugada, Nadine Pérez tenia l'opció de fer el vuitè, un xut que salva una defensora del Cerdanyola pràcticament sobre la línia de gol, però molt atenta, Júlia Bernet aprofitava per marcar el seu doblet particular i situar el 2-8. Ja a les acaballes, ara sí, Nadine Pérez feia el 2-9 definitiu. Victòria important del Reus, cinquè triomf en 6 partits del conjunt roig i negre, que continua amb bones places a la classificació. Resultats després de 10 partits a la preferent. Victòria del Girona per 4-2 contra el Pallejà. Aquesta golejada per 2-9 del Reus contra el Cerdanyola. 9 gols també va marcar el Barça C en la seva visita al camp de la Guinaueta, i també maneta del Porqueres per 5-0 contra el Santa Susana. Pel que fa als altres partits, la Roca, que va guanyar el Pontenc per 1-3, el Sant Cugat, que va fer el mateix contra el Terrassa per 0-5, victòria del Mataró per 1-2 contra l'Europa B i triomf del Sant Gabriel per 2-1 contra el Llerona. Veiem la classificació. 5 primeres classificades amb diferència de 2 punts. Girona, Mataró, Barça, Sant Cugat i Pallejà. I per sota ja hi trobem un Reus femení que encara amb un partit pendent està a un sol punt de l'Europa B, que és precisament el pròxim rival de les rojinegres. Per tant, aquest diumenge a l'estadi, duel directe per aquesta 6a plaça, que tal com els vam explicar dilluns passat al Cercle Central, ara mateix seria una plaça d'ascens a la tercera federació. Insistim, aquest diumenge Reus Europa bé en la lluita per la 6a plaça de la classificació. I ara no deixem la Fundació Futbol Base Reus, perquè aquest cap de setmana el Reus Genuine es va estrenar a l'anomenada millor lliga del món, la Lliga Genuine. Com ve sent habitual, la primera fase de la competició s'ha fet a Salou, després de la inauguració del curs aquest divendres al nou estadi de Tarragona. La Lliga Genuine va donar el tret de sortida a una nova temporada amb la primera fase de la competició, disputada a Salou. En total, 47 equips van disputar gairebé una setantena de partits al complex futbolístic de Salou. Un d'aquests conjunts va ser el Reus Genuine, que un any més forma part del campionat.
En la primera trobada, el conjunt dirigit per Jordi Tobias va sumar 118 dels 120 punts possibles de joc net, millorant els registres assolits en la mateixa fase del curs passat. Pel que fa als resultats, els reusencs van perdre contra el Burgos, el Fuenlabrada i l'Oviedo, això sí, mostrant una molt bona imatge i competint tots els duels. Com sempre, l'equip ha rebut el suport dels familiars i seguidors i també d'alguns futbolistes del Reus Futbol Club Redis com Ramon Folk, Hugo Moreno i Aitor Serrano. El Club Voleibol Reus va guanyar tant amb el primer equip masculí com en el femení. Els nois van superar l'Ametlla per 3-0, mentre que el femení va imposar-se el Vic per 3-1. Dos triomfs que situen en dos conjunts a la part capdavantera de la classificació tant de la primera nacional com de la segona catalana. Nova victòria del Club Voleibol Reus masculí a la primera nacional. L'equip de Rubén Martínez va superar l'Ametlla per 3-0, amb sets de 25-11, 25-15 i 32-30. Partit dominat per reusencs que, amb una bona defensa, es van emportar els dos primers punts de l'enfrontament. En canvi, en el tercer i finalment definitiu set, els visitants es van defensar amb dents i ungles, però els locals van liquidar el duel per la via ràpida. Triomf que manté els Reus a la tercera posició amb 18 punts, amb un balanç de 6 victòries i una derrota. El pròxim duel dels ganxets serà contra l'Espanyol. Qui també va sumar el triomf és el primer equip femení del Club Voleibol Reus a la segona catalana. Les reusenques van superar el Vic per 3-1, amb sets de 25-13, 25-23, 22-25 i 25-14. Així com el primer i l'últim set van ser clarament controlats per les locals, el segon i el tercer van ser igualats, amb el conjunt osonenc emportant-se un punt de la seva visita a Reus. Finalment, les ganxetes van sumar una victòria que les manté com a líders en solitari de la categoria amb 8 triomfs en 8 partits. El pròxim enfrontament del Reus serà contra el Vòlei als Arcs. El Club Futbol Sala Reus es va imposar en el derbi contra l'Aula Esport a la primera catalana masculina. El conjunt dirigit per Eudald Peris va superar els d'Auger Forner per 2-7 en un duel dominat pels vencedors. Un triomf que situa el Club Futbol Sala Reus com a líder de la categoria. En un polilleuger ciutat de Reus ple fins a la bandera, Aula Esport i Club Futbol Sala Reus se citaven en la setena jornada de la primera catalana masculina. Tot i que l'Aula Esport es va avançar en el marcador, el conjunt visitant va capgirar el duel en la primera meitat fins a l'1-3 en el marcador. Una superioritat que va continuar la represa amb el quart i el cinquè. A dos minuts pel final, Alain Dorador va situar el 2-5, però Adrià Bes va liquidar l'enfrontament amb dos gols més fins a situar el 2-7 definitiu. Bé, sabíem que era un partit complicat, perquè l'Aula al final també és un derbi a casa, doncs, bueno, a casa seva doncs, és complicat, però molt contents per la victòria, al igual no ens esperàvem un resultat tan avoltat, però molt, molt contents i molt orgullosos. Bé, crec que sobretot els segons 10 minuts de la primera part hem estat molt intensos, en pilota també hem tingut el punt més de pausa que havíem de tindre i quan hem controlat el partit, doncs llavors els gols ja han entrat sols. Crec que hem començat bé el partit, ens ha sortit bastant el pla que teníem pensat, però a poc a poc ells han anat agafant confiança, no hem pogut anar recuperant o posant-los pressió en el seu joc i al final ells s'han trobat més còmodes i a poc a poc han anat entrant els gols. Crec que el tema de les baixes que tenim doncs, és important i al final a les segones parts doncs, es nota molt, però bé, toca continuar. Amb la victòria, el Club Futbol Sala Reus és líder de la categoria amb 6 triomfs en 6 partits, mentre que l'Aula Esport és 6è amb 9 punts. Aquesta setmana els primers jugaran contra l'Alforja B i els segons visitaran la pista del Castellvell. En bàsquet, el Reus Deportiu va perdre en la seva visita a la pista del Prat. Partit entre dos dels equips que se situen al capdavant de la classificació i que es va decidir en els darrers compassos de l'enfrontament. Amb l'ensopegada, els rojinegres cauen fins a la cinquena plaça de la Copa Catalunya. Tercera derrota de la temporada del Reus Deportiu a la Copa Catalunya. L'equip de Pere Freixas es va veure superat pel Prat B per 76-74 en un duel ajustat que no es va decidir fins als últims minuts. La igualtat i les alternances en el marcador van ser una constant en la primera meitat. Al descans es va arribar amb un 33-34 a favor dels ganxets. A la represa, un mal tercer quart roig i negre va complicar les aspiracions de triomf reusenc. El 30-19 pels locals semblava que liquidava l'enfrontament,
però els visitants van reaccionar amb el 13-21 del quart període. Una reacció, però, que no va servir per capgirar el resultat. El local Jordi Boronat, amb 17 punts, va ser el millor del Prat, mentre que pel Reus va destacar Joni Medina amb 16 punts. Amb la derrota, el Reus cau fins a la cinquena posició amb 6 victòries i 3 derrotes, empatat amb el mateix Prat, el grup Barna i el Samà de Vilanova, a un triomf del Collblanc i el Barberà, que encapçalen la Lliga. Precisament els vilanovins seran el pròxim rival dels Roig i Negres a la Copa Catalunya. I aquesta nit, a partir de 8:45 del vespre, nova edició del Cercle Central. Avui repassarem la victòria del Reus Deportiu contra el Voltregà amb el Martí Casas, el jugador del conjunt roig i negre. Amb el repàs de l'actualitat del cap de setmana esportiu, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir tota la informació a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança i que passin un molt bon dilluns.